Us imagineu el que és viure dintre d'una presó i encara pitjor, el que és ser un nen vivint dintre d'una presó. Els fills dels presos són els grans oblidats, no els tenim en compte, no sabem què hi són, i hi ha molts nens vivint a les presons malament, patint una condemna que ells són nens innocents que no es mereixen patir. A Brians, aquí a Barcelona, fins als 3 anys es pot viure dintre la presó, a partir dels 3 anys es considera que el nen ha d'estar fora perquè al voltant impacta molt més en el seu desenvolupament que el que és el vincle amb la mare. Si tot això és tremendo, encara pitjor a Nepal. Us parlaré de Nepal, de les presons de Nepal i del que està passant allà. Aquests nens estan vivint, com veieu, a dintre de les presons, en una situació completament fora de mare. No s'entén gens les condicions amb les que viuen, tenen un mal viure, perquè com veieu amb les imatges no poden... És que sabeu què m'està passant? Que estic aquí i estic veient jo les imatges i m'impacten. Quan era petita vivia al costat de la Model. Suposo que això té a veure amb el meu recorregut després. M'intrigava molt la presó Model, passava cada dia per davant i penso que té molt a veure amb això. Amb 20 anys vaig començar a treballar a relacions públiques a Luz de Gas, però el que portava era el tema de les ONGs i les ONGs em van despertar moltes coses. Vaig descobrir gent molt interessant, coses que em cridaven molt l'atenció i vaig decidir muntar la meva pròpia ONG amb una persona, amb el pare Elias, que era amic del pare Manel. Vam muntar una ONG que es deia Niños sin Barreras i el que fèiem era un acompanyament a la presó, que encara continuo fent avui en dia, els caps de setmanes. Els nens a la presó aquí a Espanya no poden estar sols, encara que siguin els seus pares, a dintre del vis-a-vis, i el que faig és l'acompanyament en aquest vis-a-vis. I d'aquesta manera, anant acompanyant a molts nens, vaig conèixer els que avui en dia són els meus fills. Ahir el meu fill va fer 20 anys, aquest que veieu aquí petit, i la meva filla 18, i són dos nens que venen també de la presó, els vaig adoptar jo sola, i va començar, a partir d'aquí, van començar, bueno, paral·lelament a aquesta adopció vaig fer un viatge a Mèxic de voluntària, després vaig fer un viatge, el de Mèxic va ser al·lucinant però m'allargaria molt, després vaig fer un viatge a Àfrica on jo tenia molt clar que volia muntar un projecte, però allà vaig tenir la desgràcia que em vaig posar malalta, vaig estar en una malària que em va impedir tornar mai més a l'Àfrica, i per accident vaig anar a parar a Nepal. A Nepal, també per accident, torno a anar a parar en un orfenat on tots els nens que vivien a dintre eren nens de fills de presos, que no vol dir que haguessin estat mai a la presó, de fet no han estat mai, perquè dona molt mal karma la presó allà, ningú vol entrar, ningú vol acompanyar aquests nens a visitar-los. Com que jo era una feina que estava fent a Barcelona, la de l'acompanyament, vaig intentar acompanyar aquests nens. Tots aquests nens que esteu veient ara són d'una presó que tenen els pares, ai, perdoneu, d'un orfenat que tenen, de nens que tenen pares a la presó, però que ells no hi han estat mai. Vaig estar intentant durant molt temps, 6 anys, demanar permisos per acompanyar-los, que veiessin els seus pares, perquè penso que aquest vincle és molt important, i van ser 6 anys, finalment ho vam aconseguir, el permís per poder portar-los. Tots aquests que esteu veient aquí darrere meu són nanos que ara ja tenen contacte amb els seus pares, que els hem portat a visitar-los i que tenen allà un altre... han recuperat un vincle o s'intenta que recuperin aquest vincle. Però la situació allà és molt, molt complicada perquè ningú els vol, perquè són l'última casta, perquè, de fet, inclús nosaltres, quan hi ha gent que ens pregunta i diem que treballem a la presó, aquí podeu veure com viuen, això són imatges gravades de dintre la presó, no tenen espais petits, viuen en espais comuns, són nanos que se'ls queda una vida petita allà dintre. Arran del terratrèmol, després de veure tot el que estava passant allà, de la corrupció que havia i demés, vam decidir amb la Laura muntar la nostra pròpia ONG per poder fer el que volíem, per poder treure aquests nens, perquè un cop dintre de la presó vaig descobrir un horror, que és que dintre en vivien molts. Un cop vam aconseguir entrar
dintre, vam veure que vivien moltíssims nens. El mes de juliol del 2015 vam muntar la ONG, el mes de juliol vam muntar la primera casa, l'objectiu és muntar 5 cases, en aquest moment hi ha dues muntades, aquesta és la segona, és una casa que ha pagat la Fundació Valorat i per això es diu Mala Home Valorat, i ara mateix tenim en una casa 17 nens, l'altra 18, aquesta Valorat l'acabem d'acabar fa una setmana, jo acabo d'arribar d'allà, a dintre Mala Home hi viuen aquests nens, aquests 18 nens que veieu aquí, que són tots rescatats de la presó, tots aquests nens vivien dintre sense haver vist mai al carrer, un arbre, una flor, no havíem vist mai res de l'exterior, i estem parlant de que rescatem nens també de 14 a 15 anys, o sigui, nens que no han vist res més que la presó. Això és un orfenat a Nepal, us volia ensenyar una mica el que... Són imatges gravades de fa 10 dies, eh? Volia que veiéssiu una mica com viuen en els orfenats a Nepal, perquè pugueu entendre la necessitat de muntar un altre tipus d'orfenat, un altre tipus d'ambient on puguin viure. En els orfenats de Nepal, els nens viuen molts, per començar. El nostre projecte es basava pràcticament en que fossin petites famílies de 17, 18 nens màxim, perquè tots els orfenats de Nepal tenen com a mínim 70, 80 nens amb les condicions que esteu veient, que ara anireu veient. I era una cosa que a mi no em deixava viure, pensar que hi havia tots aquests nens allà dintre i que no... sobretot els nens de la presó. I era un projecte vital que no em deixava estar tranquil·la. Podeu veure com són els orfenats d'allà. Muntar Dream Nepal era superimportant, muntar aquestes cases era molt important, sobretot per intentar canviar aquesta part de... aquesta vida tan horrenda que tenen aquests nanos allà i donar-los una atenció especialitzada, una atenció personalitzada, que tinguessin atenció mèdica, que tinguessin educació, perquè els que estan a la presó són analfabets, no tenen cap tipus d'educació. Quan els rescatem nosaltres de dintre la presó, a casa nostra tenim un kindergarten, els fem una adaptació perquè puguin després anar a l'escola, perquè no surten, que no han tingut mai contacte amb cap tipus d'educació. Ja els veieu, estan descalços, bruts, no se'ls tracta bé, no mengen bé. I això és la majoria, no és aquest. Jo us estic ensenyant imatges de dos orfenats en concret de Nepal, però són la majoria. En aquest moment fa quasi 10 anys que estic a Nepal, he vist moltíssims orfenats i moltíssimes presons. I això és el que hi ha. Aquestes imatges són de fa molt poquet. Jo els continuo anant a veure en aquests nanos, malgrat haver obert el nostre orfenat en els llocs on he treballat tots aquests anys. He continuat veient-los i continuo anant-hi perquè els estimo i perquè no puc deixar d'anar-los a veure i perquè intento la mesura que puc ajudar, però és un problema tan gran, és un problema del país, és un problema del govern, el govern és molt corrupte, quan arriben ajudes tampoc arriben directament allà. I per tant no se'ls dona mai aquí. Veieu, estic ajudant uns nanos a fer els deures perquè tampoc tenen cap tipus de suport per poder tenir una vida més o menys normalitzada, tenint en compte que aquests nens no veuen mai els seus pares. Nosaltres continuem intentant fer acompanyaments amb ells, cada vegada ens ho posa més difícil el govern. Els nens que tenim nosaltres sí els podem acompanyar perquè tenim el permís i des de casa un cop al mes tots van a veure les seves mares i els dissabtes les mares truquen també per poder parlar amb ells perquè sobretot no es perdi el vincle. Aquesta nena que veieu era una nena que la conec des de petita, que estava en un orfenat, que l'han canviat d'orfenat al propi govern i l'han posat de didi, o sigui, de mamà a cuidar altres nens sense cobrar, o sigui, a treballar, i en aquest moment que ho vist m'estava parlant de que no tenien sabó, de que que tenen molt poca aigua, aigua freda, evidentment, hivern i estiu. Estem parlant dels Himalaies, fa moltíssim fred i no existeix. Ells no tenen accés a l'aigua calenta i per tant es dutxen poc, per tant es posen malalts, per tant hi ha una falta d'higiene gravíssima que fa... Tot això té unes conseqüències en ells. A més de que al final són nanos que estan molt tristos, que han perdut a les mares, no saben quan es tornaran a veure. Moltes vegades la presó de Nepal també és molt injusta amb la justícia, perquè hi ha moltes mares que estan allà sense ser jutjades, mares que estan des de fa moltíssims anys i no saben ni per què estan. A dintre els orfenats, com podeu veure, no hi ha llum, estan a les fosques en uns espais realment bruts. Els banys també ja els veieu.
tota la situació de Nepal a mi no em deixava viure, la veritat, pensant tots aquests nens que estaven dintre, i l'objectiu ha sigut muntar aquestes 5 cases. De moment en tenim dues, en muntarem més, seguríssim. Bueno, seguríssim, no, segur que muntarem les 5 cases, i si en puc 10, seran 10. Però, com veieu, aquí estan sense cap tipus de carinyo, sobretot, perquè hi ha moltes coses a les que es pot sobreviure, però un nano sense amor és molt difícil que pugui desenvolupar-se bé, és molt difícil continuar una vida i un desenvolupament normal. Aquí els veieu que és de nit, que estan tots sueltos, no hi ha ningú que els vigili, ningú els diu que vagin a dormir. Jo els estava dient aquí que anessin a dormir perquè no, ningú els diu res. Ells esperen que algú hi vagi, passen molts voluntaris, passen i se'n van, no tornen mai més. Això que veieu ara és Malahome, és la primera casa de Dream Nepal, que és una casa feliç, meravellosa. Tots aquests nens que esteu veient estan rescatats de la presó i tots ells han començat una vida nova des de fa... Ara mateix hi ha molts que ja porten 2 anys i mig amb nosaltres, bueno, el temps que porta el projecte en marxa, perquè veieu una mica el que és la casa en aquest moment, això és l'habitació dels nens, que és un lloc net, bonic, on se'ls cuida moltíssim. El personal, tot és personal nepalí. Inclús hi ha mares que han sortit de la presó, els hem donat feina, estan treballant amb nosaltres, hem donat un resultat meravellós. De fet, són les que millor treballen, perquè estan agraïdes de per vida. Aquí és una casa on se'ls dona educació, salut, se'ls cuida, se'ls mima. Aquesta mama que heu vist aquí ara també és una noia que va sortir de la presó i que els cuida moltíssim. Això és el kindergarten, que als nens els encanta estar aquí. I aquí se'ls prepara per abans d'anar a l'escola, perquè, com us dic, surten amb diferents edats sense tenir cap coneixement. Les didis pobretes, que els hi fem fer el tonto per fer els vídeos i s'apunten a tot. I també hi ha un programa alimentari. Des d'aquí a Barcelona hi ha una dietista que fa una dieta per aquests nanos, perquè s'engreixin a temps, perquè també a dintre de la presó, quan surten, quan els traiem, estan desnutrits, tenen molts problemes. Aquestes nenes fa 2 anys i mig que estan, ja veieu la mida que tenen i acaben de sortir de la presó sense haver vist mai el carrer, un arbre, un cotxe. Surten i descobreixen un món que per ells és novíssim. A casa també tenim un study room, que és això que esteu veient, que és el lloc on ells estudien cada dia, on llegeixen, on fan els deures, tenen gent que els dona suport, i hi ha 3 persones també allà fent cada dia classes amb ells. Que ara els veig i m'encanten. Estan tan monos aquí. S'ho passa bomba a casa, la veritat. I a part, el que intentem és que es sentin en família. Tots ells es senten germans. Tots ells són nanos que han perdut vincles i que intentem que es recuperin. A casa hi ha un hort, hi ha un galliner. També intentem que ells participin molt d'això i que siguin conscients del que és cuidar entre ells, perquè a part també quan surten, després de viure en un ambient tan hostil com és una presó, ells tenen tendències a coses que s'han d'anar corregint, que ara mateix també us faríeu creus de la resiliència que tenen. En una setmana estan recuperats quan surten de la presó. Arriben a casa, no saben on estan, se'ls ha separat de les mares, i en una setmana estan contents, comencen a veure que la vida els ha canviat, no? Que els ha tocat la loteria amb ells i a nosaltres, però sobretot amb ells, perquè comencen a veure que allà se'ls estimarà, se'ls cuidarà, tenen aigua calenta, mengen bé. També tot el personal que treballa sempre és personal nepalí, perquè és una manera també d'ajudar el país, i és gent que està molt ben pagada i a més molt estimada també. I són noies que estan totes molt, molt, molt entregades a la causa i a aquesta casa, a donar-los una vida sobretot amb molt de carinyo. La segona casa l'hem obert la setmana passada, o sigui, jo just acabo d'arribar. Aquest moment que esteu veient són els nens que arriben, que els vam rescatar fa 2 mesos ja, els hem tingut entre una casa i una altra fins que hem pogut acabar la casa nova. Aquest és el Krishna, que és un nen boníssim. I aquesta noia que veieu de verd és la meva contrapart ja. Necessitem tenir una contrapart per poder treballar, una contrapart nepalí. És una activista nepalí fantàstica que es diu Indira Ranamagar, que gràcies a ella podem treure tots aquests nens. I aquestes nenes que veieu aquí, les mares d'aquestes nenes totes tenen condemnes molt llargues, per tant creiem que estaran molts anys amb nosaltres. Quan les fan grans, a partir dels 18 anys, tenim un programa jove
amb el que les posem en uns pisos, on... I dic això perquè durant tots aquests anys enrere ho hem estat fent amb altres orfenats, ara és el nostre propi projecte i evidentment ho continuarem fent, i el que fem és donar-los els col·loquem en un pis que tenim de lloguer, a partir d'allà se'ls ajuda a buscar una feina. Aquest és el primer moment que ell veu l'habitació i està encara com espantat, no? Que acaba d'arribar a casa, no saben molt bé què passa. També penseu que quan arriben a casa hi ha una part d'il·lusió perquè veuen un lloc nou, també es troben amics que coneixen, però també separen de les mares. Jo avui en dia treballo a Canet Roc perquè necessito menjar, perquè el que faig és un voluntariat, evidentment, faig produccions i de concerts, i també soc manager del David Guapo, que són les coses que em permeten viure, em permeten poder fer aquest projecte. Les tres feines em permeten viatjar molt, viatjo cada 2 mesos per poder fer un seguiment directe de les dues cases. Aquesta part també és important. A la part de l'esquerra de la foto veieu les 4 persones que formem l'equip de Dream Nepal, de la Junta, i la resta, doncs hi ha el McLari, el Xavi Sardà, el David Guapo, el Pep Plaza, l'Anna Bertran, hi ha molta gent que gràcies a que jo tinc aquesta feina que tinc he pogut comptar amb tota aquesta gent, que després, com el Nacho, que el Nacho també i Gossos també ens ha ajudat molt, i gràcies a aquesta feina he pogut disposar d'aquests artistes que també ells han volgut participar i ens han donat l'oportunitat de recaptar diners per poder posar en marxa tots aquests projectes que valen molts diners i que al final són projectes petits però són molts sous, són moltes escoles i són el menjar, o sigui, hi ha molts diners dels que necessitem, però per altra banda també disposem de molta gent amb ganes d'ajudar. Això és la paret de padrins, la gent que es fa padrina del projecte, els posem els noms a la paret, als nens els agrada molt fer-ho, i als padrins també els agrada tenir el seu nom a la paret. I aquests padrins, gràcies a que durant tot aquest temps, en aquest camí, aquest recorregut, ens hem anat trobant amb gent supergenerosa, hem pogut tirar endavant, perquè al final aquest projecte el lidero jo, però són molts, i realment jo no podria estar fent res si no és l'ajuda dels padrins. Per mi aquesta imatge resum una mica el que és casa nostra en aquest moment, que són nens feliços, nens que estan rient, que a més nosaltres entenem d'entrada ja que no són nens que ens quedem, no són nens que estiguin disponibles per adoptar, molta gent ens ho pregunta, són nens que tenen les seves mares i que el que no volem és justament que es separin de les seves mares. I per això mantenim aquest contacte, per això els portem a la presó, per això no permetem, sinó demanem a les mares que els dissabtes truquin, les mares quasi tots els dissabtes truquen, i tenen un contacte que per nosaltres és bàsic, que no es perdi, perquè era justament el que ens feia patir quan vèiem els altres orfenats. Jo tenia aquest somni, no podia viure de pensar que hi havia aquells nens dintre la presó, en aquest moment n'hem rescatat 35, són pocs, però per mi són moltíssims, perquè són 35 vides, i sembla impossible, a mi em sembla impossible encara tenir-ho, que sigui una realitat, però tots tenim somnis, no? No sé quin és el vostre somni, però escolteu-vos i lluiteu per tirar endavant, perquè aquest somni ha fet que tots aquests nens tinguin vida i al final no estan el meu somni, sinó la seva, de vida. M'agradaria molt que hi penseu, i que no que penseu en el nostre projecte, sinó en vosaltres, amb les vostres il·lusions i amb els somnis que teniu, que moltes vegades sembla que siguin impossibles, però no ho són. Tireu endavant i penseu molt en tot això, perquè la vida d'aquests nens ha canviat i la vostra també pot canviar, perquè la meva ha canviat molt la seva, però sobretot ha canviat la meva. Gràcies.